Bé, Mas Boret és el nom de la marca de la mel i és aquesta masia que teniu a darrere. Produïm diverses coses, o sigui, no totes nosaltres, sinó també les abelles. I per això veureu una poma oberta amb una estrella, doncs, gràcies a la feina de les abelles fem que hi hagi més fruits. Per tant, ajudem a la producció d'altra gent. Les nostres abelles ajuden a que hi hagi més producció en el camp, en els arbres fruiters, en els ametllers, en els codonyats, en l'horta, i això és gràcies a la feina de la pol·linització que fan elles. També comercialitzem productes com el pol·len, la mel amb gelea, la gelea sola. Com a productes estrella tindríem la mel de romaní en el format de mel crua i també tenim la mel d'alta muntanya. El nostre producte el podeu trobar a botigues de proximitat, a Igualada. També tenim algun supermercat on venem i també a Barcelona intentem servir en alguns llocs, també en petita botiga. Per exemple, estem en una cadena de botigues que està portada per gent que té problemes psíquics i també ens agrada portar-la a aquest lloc especial.